En aquest segon vídeo del Twitter anirem a configurar el nostre compte. Tornem a anar cap al Twitter. A partir d'ara ens registrarem a partir del botonet que tenim aquí dalt. Posem-lo en espanyol. Molt bé, iniciem sessió. Recordeu el vostre codi d'usuari del Twitter. Molt bé, iniciem sessió i anem a parar a la nostra pàgina del Twitter. A veure, la pàgina en si tenim sempre aquí dalt de tot una suggerència per anar aprenent una mica més sobre el Twitter. La podem tancar i així ens desapareix. Molt bé, aquest quadre d'aquí serveix per escriure el nostre missatge i diverses opcions que tenim per anar configurant. Anem mica en mica cap a la pestanyeta d'aquí dalt de configuració abans de res i anirem pas per pas. Al nostre compte ens falta especificar un parell de cosetes més. Per exemple, la nostra zona horària. Buscarem Barcelona +1, som, però Barcelona no surt. Per no agafar Madrid posarem París, que també és +1. Si tenim la nostra web la podem posar aquí, o ara, o més endavant. Alguna coseta de la nostra biografia. Per exemple, soc a Barcelona mateix. L'idioma que utilitzaré serà l'espanyol i ja podem desar. Gràcies Twitter per informar-me que la meva configuració ja ha estat desada i ara anem a pas per pas que tot estigui. La contrasenya, si és la mateixa amb la que m'he fet el compte, ja està bé, no cal canviar res. Mòbil. Twitter encara no té activat el tema mòbil per l'estat espanyol. Fixeu-vos que de moment només hi ha Estats Units, Canadà, el Regne Unit, etc. De moment, per tant, no tenim opció a utilitzar aquesta característica. Avisos. Desmarquem el primer, per tant, si el desmarquem no rebrem un email cada vegada que algú ens segueixi. Ho explicarem després. Així ens estalviem molts emails. Guardem els canvis fets. Imatge. Col·locarem la mateixa imatge, pot ser que la que tenim al Gmail ja. Simplement l'hem de buscar al nostre ordinador i la carreguem. Molt bé, la guardo i vaig a veure el disseny. El disseny és tot l'entorn del Twitter. Podeu posar el que vosaltres vulgueu. Negre, el que us agradi més. Teniu moltes opcions. Em sembla que em quedaré amb aquest. Molt bé, guardo els canvis i d'aquesta manera tota la meva configuració ja ha estat desada. Més cosetes sobre la configuració. Anem a inici i tanco el missatge de dalt i ara mirem una miqueta l'interfície. Torno a repetir, això és el quadradet on nosaltres escrivim el missatge que volem enviar. Aquest és el meu nom Twitter, sempre fixeu-vos l'arroba a davant i el meu nom d'usuari. Aquest 0 seguidors vol dir que no estic seguint a ningú, jo ara mateix. 0 persones que em segueixen, tampoc no hi ha ningú que em segueixin, i tinc 0 llistes creades. No he fet cap missatges, no tinc cap favoritos
hi ha temes de moda i nosaltres podem buscar aquí altres temes que ens interessin. I d'aquesta manera ens sortirà aquí moltes opcions. Molt bé, pel que fa al tema de configuració ja el tenim fet.